I no deixem el tema dels llibres perquè del Compàs vam anar a la Bada Llibres, aquesta vegada per conèixer l'oferta de lectures d'autors cardedeuencs. Coneguem els títols més destacats. Pels més menuts del poble, Ramon Monton va escriure Els contes de l'avi Llop, unes històries que van ser portades al teatre per Art Escena. Però les novetats de literatura infantil són un parell de llibres de la Gemma Armengol i les dues noves aventures del Follet Verdet, El dolmen de Pinrosers o A la vila romana del Pla de les Parets, de Ceci Sitjà i Maria Vidal. Joan Amat Cortés dedica el seu llibre a Cardedeu per totes les experiències viscudes sota el títol Històries des de mi Torreón. Nadie debería matar en otoño. Aquesta és la novel·la de José Luis Ibáñez. El personatge central d'aquesta novel·la, situada al 1936, Toni Ferrer, detectiu privat de Barcelona, ha de resoldre el misteri d'assassinat de tres patrullers anarquistes. Enguany ha fet la continuació d'aquest cas de misteri per resoldre amb També mueren ángeles en primavera. Història situada un any més tard, en 1937. Aquesta vegada el cas està relacionat amb el cadàver d'una nena a la que porta molt de temps buscant. Una vegada més, Toni Ferrer s'haurà d'enfrontar a silencis i mentides. Assumpta Montellà continua venent exemplars amb la maternitat d'Elna, sumant ja més de 15.000. La maternitat explica un capítol desconegut de la postguerra, la història de 597 nens que es van salvar gràcies a Elisabeth Eidenbenz. Després d'aquest èxit, Assumpta Montellà escriu El setè camió, una història situada en 1939. Set camions carregats d'or i d'obres d'art del Museu del Prado volen evacuar a travessar la frontera, però com llegim a la contraportada del llibre, el setè camió no va arribar mai. El llibre més venut, però, és el de la ja molt coneguda Batalla de Cardedeu, impulsat pel Museu Arxiu Tomàs Balvell. Xavier Corretger explica la batalla de 1808 de les Guerres Napoleòniques, que ha sigut el tema central de xerrades, lectures i exposicions al poble.